Dues persones han mort aquest dijous a la nit en un habitatge del carrer Grècia, al barri de Can Parellada, per una alta acumulació de monòxid de carboni a la casa. Els bombers van ser alertats pels vols de 11:45 de la nit. Fins al lloc s'hi van desplaçar 4 dotacions per revisar l'immoble. Després de fer les comprovacions necessàries, van confirmar que la situació havia estat originada per la mala combustió d'una caldera de gasoil. Un cop els bombers van acabar la ventilació de l'habitatge, efectius dels Mossos d'Esquadra es van fer càrrec de les diligències judicials i de la investigació per determinar les causes exactes de la mort de les dues persones, un home de 81 anys i una dona de 76 anys. En l'operatiu també van treballar efectius de la policia municipal i del sistema d'emergències mèdiques. Segons un veí, el matrimoni hauria comentat aquesta mateixa setmana que la caldera no els anava bé i que desprenia una forta olor de gasoil. La mateixa font apunta que un tècnic hauria anat posteriorment a l'habitatge a fer la reparació.